més que tot presentar el nostre local que serà utilitzat durant la campanya, serà el local d'Unitat Catalana. És veritat que, bé, quasi som els primers a anunciar que participarem en aquesta campanya de les eleccions regionals. I bé, aquí tenim un local ben situat. Vull recordar a tothom el fet que Unitat Catalana és un partit totalment autònom, que no té cap obediència ni cap amunt ni cap avall. I bé, doncs, espero que tothom serà present i que tots els militants ajudaran durant la campanya. De fet i de veritat és el primer cop que veig també el local i em sembla que és una molt bona idea i voldria regraciar la gent que ho ha fet possible. Més que tot els uns i els altres. És per això que dic la gent que ho ha fet possible. El Martin i ells que han fet la decoració i els cartells i tot això, perquè realment ja ho sé que és molta feina, realment. Durant la campanya intentarem defensar el nostre programa d'Estatut de Territorialitat, això és evident, i que ben segur farem una campanya antifreixa, ja vos deixo dir, pensar el que podrem fer. Bé, estem al començament d'un any nou i d'un any més d'Unitat Catalana. És sempre un moment de fer un balanç i de prendre unes decisions per als propers mesos. Bé, d'aquí a unes setmanes iniciarem la campanya per a les eleccions regionals, a les quals hem decidit presentar candidats d'Unitat Catalana. Necessitarem la implicació de tothom a tots els nivells. Sabeu que qualsevol elecció és l'oportunitat per a nosaltres de ser visibles i de veure com som eficaços. Bé, no ho farem pas més llarg, ara tenim l'aperitiu. És una llista d'unió amb altres, és això? Hi haurà uns candidats d'Unitat Catalana, però normalment tindríem de ser amb el Partit Nacionalista Occità i amb el senyor Lacour, si es manté així, doncs ens presentarem el mes de març. No és pas arrestat encara definitivament? No, hi ha encara tractacions per acabar les últimes coses. Quan ho sabreu exactament? Quan penseu que ho sabreu? El mes de febrer ja estarà... Sí, abans que comenci, doncs. Sí, perquè encara hi ha coses a arreglar. Punts principals defensats per la vostra candidatura? És el mateix tema de sempre, perquè tenim nosaltres un projecte de col·lectivitat territorial per a Catalunya Nord i ens volem separar d'això Llenguadoc. De cara a les properes coses que passaran aquí, la desaparició del Departament de Pirineus Oriental, com d'altres departaments, doncs nosaltres ens preparem per a això. Hi haurà coses que s'afinaran, però que la gent d'aquí tinguin feina, les relacions amb el Principat també, i més definitivament amb Girona, que som més propers i doncs hi ha coses culturals i sobretot econòmiques. Per part d'Unitat ja se pot anunciar noms de gent que seran a la llista o no es pot encara? Bé, com que ha de ser la paritat que ha de 50-50, doncs per als homes serà Jaume Roura, hi haurà joves també que anunciarem, i després la Virginia Mara també, que sembla amb nosaltres, però d'altres cares noves. Ja hem tingut noves entrades que Unitat Catalana, doncs això és bé. Normalment serà obert tan bon punt a la campanya un poc abans, que sí. És el número 14 de l'avinguda General Guillot a Perpinyà, doncs 14, una mica un poc abans del giratori dels Balears. D'acord, és anant cap a l'Eixamp, molt abans. Sí, una mica abans, sí, molt bé. D'acord, gràcies.